Els Mossos d'Esquadra han detingut aquest dijous a la matinada el presumpte autor de la violació a una menor d'edat veïna de Masquefa quan sortia d'una discoteca la nit de la Castanyada al polígon de les Comes d'Igualada. Es tracta d'un jove de 20 anys amb antecedents policials relacionats amb delictes sexuals. Des de quarts de 6 del matí d'aquest dijous, una comitiva judicial ha estat escorcollant l'habitatge del detingut, situat al carrer Sant Sebastià de la capital anoienca. La Unitat Central d'Agressions Sexuals de la Divisió d'Investigació Criminal és qui s'encarrega del cas, que continua sota secret de sumari. Segons informa la periodista Ana Ponsí, en el registre els Mossos busquen més pistes per incriminar el detingut, entre elles la barra metàl·lica amb la qual s'hauria produït l'agressió a la noia. Després de prop de 6 mesos d'investigació, la policia catalana estaria resolent uns fets que han hagut d'investigar amb poques pistes. Segons Ponsí, el cas NIT ha posat finalment el focus en aquest individu després de nits d'espera al mateix lloc i anàlisi d'algunes imatges molt borroses. L'investigació ha estat complicada per l'unitat, ja que no hi havia càmeres de videovigilància a la zona en aquell moment, no hi havia testimonis i la víctima no recordava clarament els fets. Segons algunes informacions, el detingut i la víctima no tenien cap relació prèvia als fets. Recordem que s'acusa aquest jove de 20 anys d'agredir sexualment amb brutalitat a una veïna de Masquefa de 16 anys que continua amb greus seqüeles pels fets de la tardor passada. La mare de la víctima ha celebrat aquest dijous a Catalunya Ràdio que per fi s'hagi fet justícia. Ha explicat que han estat mesos d'incertesa i molt durs. Sobre l'estat de la filla, ha reconegut que el procés de recuperació és llarg. La menor i el seu pare viuen a Masquefa. L'alcalde d'aquesta població, Xavier Boquete, ha explicat que fets com aquest no poden quedar impunes. Home, la valorem molt positivament. La veritat és que aquest dematí, quan he vist el missatge que m'havia enviat el conseller, després d'haver-lo perseguit moltes vegades, el conseller Elena, per la resolució d'aquest cas, la veritat és que avui per fi ens hem llevat amb una molt bona notícia. L'Ajuntament de Masquefa no ha decidit si es personarà com a acusació particular en el cas, però insisteixen en quedar a disposició de la família. Un altre ajuntament que també ha reaccionat als fets és el d'Igualada. El consistori manté la voluntat de personar-se com a acusació particular en aquest cas. Satisfets de l'actuació dels Mossos d'Esquadra, de fet portàvem 5 mesos i mig doncs, en contacte permanent amb el conseller d'Interior i amb els responsables dels Mossos, que ens asseguraven que estaven actuant amb la Unitat Central d'Agressions Sexuals amb molts dispositius, i ens consta que era així, i ens demanaven paciència i confiança amb el cos dels Mossos d'Esquadra, i avui per fi hem pogut veure com s'ha detingut aquesta persona que fa 5 mesos i mig doncs, presumptament va cometre aquest crim d'una violència extrema que va comportar molt de patiment, d'angoixa i intranquil·litat a la ciutadania. El conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, també ha volgut posar en valor la feina d'investigació que ha fet la policia catalana. El conseller ha explicat que la víctima ha estat acompanyada en tot moment pel cos policial i que també ho està aquest dijous amb motiu de la detenció i els escorcolls. Hi ha casos que són especialment durs, ho són per la persona afectada, ho són pel seu entorn, naturalment, principalment, també per la societat i per l'entorn, no? I en aquest cas ho era molt especialment. Vull posar en valor que la Mossos d'Esquadra mai atura una investigació. Sempre hi és, la intensifica. I que s'ha de treballar sempre amb molta discreció, perquè vol molt temps, vol moltes hores, vol molts agents, vol molts mitjans i els necessita per poder resoldre casos quan són especialment complexes. La Generalitat ja ha anunciat que es personarà com a acusació popular en la causa judicial. La consellera d'Igualtat i Feminismes, Tània Verge, ha celebrat també l'arrest i el president de la Generalitat, Pere Aragonès, s'ha congratulat per la detenció en una entrevista a la cadena SER.